Sabies que Gaudí, la família Güell i els pirates mantenen un vincle? Doncs sí, és el celler Güell, una edificació modernista a les costes del Garraf. Però comencem pel principi. Enmig de les costes del Garraf hi trobem aquesta torre de guaita, tal com està documentada l'any 1550, una torre forta que formava part d'una masia que es dedicava a ser un hostal on allotjaven i alimentaven a viatgers i comerciants. Aquest punt estratègic va servir per defensar-se dels pirates barbarescos que assetjaven les costes catalanes. Pirates que saquejaven tot el que podien, que capturaven gent i els feien els seus presoners per emportar-se-la a les seves terres i que no tenien cap contemplació a l'hora de matar. I just en aquesta torre, al segle XVI, es documenta que hi ha una jove local segrestada i portada cap a Àlger per part d'uns pirates barbarescos. Més tard, al segle XIX, concretament a l'any 1872, la masia, conjuntament amb la torre, va ser adquirida per Eusebi Güell. Sí, el mateix que el del Parc Güell. Aquí, Güell hi va fer construir el famós celler Güell entre l'any 1895 i 1900, perquè també va comprar totes les terres i vinyes adjacents. Projectat per Antoni Gaudí i Francesc Berenguer, un deixeble de Gaudí, per a l'explotació vitivinícola de la finca. Francesc Berenguer i Mestres, amb la influència de Gaudí, li va afegir diversos cossos, la residència, la capella i el famós celler modernista. Una torre de vigilància contra pirates. Una finca patrimonial meca del modernisme. I la mar Mediterrània són una combinació que parlen del passat marítim, de la cultura catalana i de la transformació industrial del segle XIX. Així que la propera vegada que vagis per les costes del Garraf i vegis aquesta torre vella, recorda que va ser testimoni tant del pas dels pirates com del geni de Gaudí. Ens veiem, animals, en un pròxim vídeo.